fem molt d'hincapié en això, amb els veïns i veïnes, perquè és, en un moment donat, t'arribaran els Mossos, t'arribarà la policia local, agafa lo imprescindible, marxa de casa, i quan tornis, vés a saber el que trobes. Això és una imatge molt impactant. Volem que els hi quedi la retina de la gent. En canvi, si nosaltres veiem que és un incendi que impactarà contra una urbanització que té les franges fetes, que tenen les parcel·les interiors també netes, i que, per tant, a casa teva estaràs segur, per això d'allò de la Catalan House, ja ens interessa que hi hagi algú. Evidentment, qui vulgui marxar, pot marxar. Però ja ens interessa que hi hagi algú perquè no passi com lo del vídeo de la guspira que arriba amb una tanca de xiprer i comença a cremar el xiprer i no hi ha ningú. Si hi ha algú, ens avisarà. El problema és que no hi hagi ningú. Però, evidentment, volem que aquest algú estigui amb totes les condicions de seguretat.